Requereix 900 metres quadrats, eh? Aleshores, i per cert... I li toca muntar-la? Sí, bueno, bé, evidentment, tot un equip. És una maqueta que forma part d'un club que hi ha a nivell espanyol. Llavors, representa tots diversos paisatges de comunitats autònomes. O sigui, a més és divertit, perquè és com un llarg viatge, no? Després també hi ha una altra maqueta de 300 metres quadrats que aporta la Federació Catalana d'Aficionats al Ferrocarril. Aquesta federació engloba 100 associacions repartides per a tot Catalunya d'aficionats al ferrocarril, no? I aleshores doncs es podran veure coses tan, no sé, singulars, per dir-ho d'alguna manera, com un jardí, la recreació d'un jardí amb un tren per allà donant voltes i, bueno, un no, molts, però em refereixo d'un tamany considerable, això ocuparà uns 300 metres quadrats. I després també, seguint amb la singularitat d'aquests trens de petitets que es pot un pujar-se a sobre, no? Que també és modelisme ferroviari, i que funciona amb vapor, per exemple, de veritat, no? Una cosa també bastant pedagògica també de cara als nens, no? Perquè poden també descobrir doncs el funcionament d'aquells trens antics que hi ha, que no existeixen, però pràcticament... El que passa que, clar, que aquí a Lleida tenim el romanticisme de la Garrafeta. Evident. Llavors, evident. I també hi ha aquests viatges de dissabtes, sí, que la gent pot gaudir-ne. Sí. Hi ha molt de romanticisme amagat darrere dels trens. Sí, això, la veritat és que hem lligat, clar, perfectament. És un altre motiu que tenim, com bé ha dit l'Oriol, doncs el tema del tren dels llacs, és una altra cosa que ha fet que Lleida es fos ideal per acollir un certamen d'aquestes característiques. I també els tallers de la RNF, que és l'únic taller que hi ha a l'estat espanyol que se restauren i s'arreglen les locomotores històriques, no? Aleshores, que per cert es podrà visitar, jornada de portes obertes el diumenge, durant tot el dia tindrem, bueno, tot el dia no, el matí, de 11 a 2 tindrem un bus que anirà des de la Fira fins al Pla de Vilanoveta, anant i venint, portant gent, no? Clar, això és un gran desconegut. Nosaltres vam tenir la possibilitat l'any passat de fer un reportatge sobre tot el que feien, i clar, hi ha moltes peces que ja no existeixen, que no se troben recanvis, i el que fan són, se converteixen en enginyers, perquè creen la pròpia peça que necessiten per a aquella locomotora o per a aquella màquina que feia igual 30 anys que estava amb una peana pujada i era d'exposició i ara comença una altra vegada a funcionar. O sigui, fan realment veritables obres d'art. És evident. Té un lligam, ells ho fan a nivell real, a nivell amb les peces de tamany natural, i aleshores amb el modelisme ferroviari doncs es fa pràcticament el mateix, però en petit. Una mica és el plaer del que no pot tindre el tren a casa de gros, òbviament, doncs el té en miniatura, el té en petit, no? I a partir d'aquí hi ha tot un ventall de possibilitats de col·lecció, no? Hi ha molts tipus de col·leccionista. Hi ha molts capricis en el món ferroviari per tindre-ho a casa en forma de col·lecció. Hi ha màquines que realment valen molts diners? Doncs sí, com amb tot, és un món una mica similar, no sé si l'haguéssim de comparar als aficionats al que no els rellotges, per exemple, no? Que podem trobar des d'un rellotge molt senzill, fet de plàstic, de disseny, molt baratet, fins a, esclar, peces que fins i tot, ja no parlo de joies, no? sinó que peces que valen diners, perquè se'n fan molt poques, i amb els trens també passa a vegades això, no? Vull dir, hi ha fabricants de trens que fabriquen a nivell comercial, que es ven inclús a jugueteries o botiga especialitzada, i hi ha altres fabricants que són ja més artesanals i que igual pues et poden fer pues, no sé, una cinquantena d'unitats d'una locomotora en concret per tot el món. Aleshores, és clar, això pues, òbviament això costa, té preu. Veurem peces d'aquestes característiques aquest cap de setmana? Bueno, alguna cosa, jo crec que hi haurà alguna sorpresa interessant. Tenim la gran sort de comptar amb un expositor japonès, però amb seu, que ells tenen seu a Europa, a Suïssa, és la marca que es diu Aster, i aquest fabricant fabrica unes locomotores d'un tamany de mig metro aproximadament, que funcionen amb vapor de veritat. No són de plàstic, és òbviament tot metàl·lic, i funcionen amb vapor de veritat. Realment és un espectacle veure-ho funcionar. O sigui que aquest cap de setmana tindrem la possibilitat de veure unes màquines d'aquestes meravelloses poder pujar fins i tot i creure i moure'ns amb el ferrocarril, que com deien, que per molt que hagi evolucionat continua sent romàntic i ens queda sempre aquella coseta, no? De l'olor, de veure els cables i de veure aquell ju-ju-ju, aquell moviment. L'horari de fira? Horari, dissabte de 10 a 2 i de 4 a 8 i diumenge de 10 a 2. O sigui, tindrem la possibilitat... Diumenge a la tarda és tancat.
Perquè hem de... Suposo que de, has de ficar una altra vegada en marxa, no? El raïms per continuar movent-se la vida. Sí, no, evident, evident. Raül, moltíssimes gràcies per presentar-nos a aquest nou saló, Oriol. Felicitats per la nova iniciativa. Nosaltres el que fem és una pausa al cafeïna i tornem de seguida, però ja des de plató. Ens trobem ara mateix a la terrassa de la llotja, damunt, i la veritat és que és una meravella aquestes hores del matí veure tot aquest espectacle que ens acompanya en aquest moment per parlar de trens.